El meu nom és Mari Carmen Marcoval, la carxolera, segurament que molts ja em coneixeu, i els que no, a partir d'ara ja me coneixereu. Soc una invitada de la Casa de l'Artista i anem a fer una manjoia. Només comentar-vos que la manjoia és un típic postre d'aquí de la Sénia que es fa per Pasqua i que tradicionalment s'anava en romeria, més o menys, allà a la Font de Sant Pere, per menjar-ho d'una manera familiar. La manjoia té origen àrab, el mot, i significa el regal, l'ofrena, tot i que també existeix la llegenda més popular que explica que manjoia vol dir menjar de joia. Estem aquí preparats per fer la manjoia i ara vaig a dir els ingredients que necessitem. Aquí tenim el llevat o massa mare, una mica de llevadura, ous, llima ratllada, oli d'oliva de la Sénia, que és boníssim, sucre i farina. I ara posarem també una miqueta d'aigua per desfer la massa mare i la llevadura, que jo la faig infusionada en una miqueta de matafaluga i de coriandre. Això és opcional. Hi ha gent que no ho fa, però a mi m'agrada donar-li aquest sentidet especial. D'acord? Doncs ara anem a procedir a fer la manjoia. Primer que res, en l'aigua infusionada, una mica tíbia, anem a desfer la massa mare. Jo l'he plantat bastant, Costa una miqueta de desfer, S'ha d'anar desfent, així a pessics. Tenim el llevat una mica ja desfet, posarem la llevadura. La llevadura no costa tant, el llevat costa una miqueta més de desfer. Bé, ja tenim la massa mare, ja tenim la llevadura desfeta i ara anem a posar els ous, d'un en un, en suavitat. Una vegada els ous ja es comencen a mesclar, posarem llima ratllada. Passarem a posar el sucre. I ara posarem l'oli. Nosaltres posem la mateixa mida de llevat o massa mare, que de sucre, que d'aigua i que d'oli. No sé, cada un, perquè aquesta recepta té alguna variació. Anem a posar l'oli. I ara procedirem a posar la farina. Més o menys s'ha de tindre una mida preparada, però nosaltres a la recepta que fem sempre diem que farina la que entro. La pasta ha de quedar ben treballada, ja ho veureu, i no molt dura. Mira, la farina l'anem posant a poc a poc, que se vagi mesclant. Com veieu, la pasta ja ha canviat. Ja la farina ja està quasi tota integrada i ara l'acabem de passar i donar-li forma. Potser ho farem millor si l'agafem i la traiem ja del rivellet i la posem damunt del pedrís. Ho manejareu millor. És una pasta que s'ha de treballar bastant. Quan més treballada, més bona surt. Mira, de quan en quan agafeu una boleta, la tireu, i si no s'apega, doncs vol dir que ja comença a estar bé.
veieu, ara hi ha més tota la farina, ¿vale? I anem a col·locar-la perquè pugi. La posem en un recipient, en un drap així. Posem una miqueta de farina, també pel drapet perquè no... I la tapem tapadeta. L'hem de tapar ben tapadeta. I després, posa. La tapem en una manteta. I la posem a un puesto que tinga calentoreta, perquè és una pasta que és una mica capritxosa i puja quan vol. Si les condicions són bones, doncs puja més pronta. Això depèn del lloc, no ha d'estar al corrent d'aire, ni a un puesto molt humit, sinó a un puesto calentet i racerós, i així ella ho agraeix i puja més pronta. Molt bé, doncs ja la massa ja ha pujat, ja la tenim aquí i ara anirem a fer la manjoia. Tenim la pasta, hem tallat ja una mida per poder fer la manjoia i ara anem a estirar-la en les mans, suaument. Com veieu, és una pasta que es treballa molt bé, s'estira bé, és agraïda. És una pasta agraïda si està ben amassada i ben feta. Ara l'estirem una mica aquí, després la posem a la llanda i l'acabem de donar-li forma. Bé, com veieu ja la tenim posada a la llanda estiradeta, tenim la part de baix i ara anirem a farcir-la. La farcirem de cabell d'àngel, perquè és lo típic d'aquí de la Sénia. Tot i que ara la gent ja la fa en xocolata, en crema, en moniato, en confitura d'amela, totes són boníssimes, però lo típic és el cabell d'àngel. Hem de ser generosos també a l'omplir-la. Perquè diu que hi ha dues coses on es permet derrotxar una mica. Una és quan estimes i l'altra és quan cuines. Així que avui que estem cuinant, derrotxarem una miqueta. Ja la tenim tapada, hem posat els ous bullits i ara l'estem adornant. L'ou té un significat que vol dir renaixement i aquest és el motiu pel que posem els ous a la manjoia. Molt bé. Li hem posat cordonet pel voltant, això és important, primer ben apretadeta, després una miqueta de cordonet perquè no surtiga la confitura o el que poséssim dins. I ara posem una mica de confitat perquè a més de que és bo també alegra la vista. Apretem una miqueta que se queden ben enganxadetes. Ja la tenim adornada. I ara molt important, debatem un ou o dos i en un pinzellet la posem ben untadeta perquè el color quan surt del forn és més bonic. Doncs bé, ja la tenim adornada i ara la posarem al forn. El forn ha d'estar calent, tampoc no massa, uns 180, 190 graus, també depèn del forn perquè cada forn és diferent i agafa una temperatura diferent, però més o menys ja ho aneu veient, que no estigui molt fort. I quan estigui doradeta, doncs se trau. També depèn del forn i de la temperatura, doncs un quart, 20 minuts o així, d'acord? Doncs ara procedim a posar-lo al forn. Bé, ja l'hem tret del forn i així és com ha quedat. Espero que vos hagi agradat, ha quedat molt bonica. És una tradició nostra que tenim superxula, no perdem la tradició. Les tradicions bones s'han de conservar. I res, moltes gràcies, sobretot a la gent de la Casa de l'Artista, perquè són genials. Gràcies a tots vosaltres, vos desitjo una bona Pasqua, que sigueu molt feliços, molta salut, que tingueu sempre molta alegria i molt d'amor. Visca la Casa de l'Artista i visca la Sénia!